els 5 minuts i començaríem. Pels que no em coneixeu, soc Rosa Llorer, la presidenta de la Federació d'Associacions i Gremis Empresarials del Maresme. Nosaltres habitualment cada mes fem 1, 2 o 3 jornades informatives orientades a les empreses o a les entitats que representem directament. En aquesta ocasió hem triat un tema que estan havent-hi molts canvis a lo que és la legislació que afecten els administradors de les empreses, afecten també a les entitats, per exemple, sense ànim de lucre, que fa dies que han de complir unes normatives i que de fet està a punt de sortir una sèrie d'obligacions per a elles. Llavors vol dir que tant els administradors de les empreses com persones vinculades a les entitats, com per exemple la FAGEM i els nostres socis, i que tenen càrrecs d'administració en les seves societats i que fins ara tenien unes certes responsabilitats, això està canviant i s'amplia. Aleshores ens ha semblat convenient fer aquesta trobada i fer-la avui, perquè de fet hi ha coses que estan a punt de ser ja obligatòries i aleshores també és veritat que ens preocupa el fet que la responsabilitat dels administradors cada vegada és més forta i això ens obliga a tenir una sèrie de precaucions a nivell de responsabilitat social si ho podem preveure. Aleshores, ara us passaré a dues persones que venen de la mà de Predesegur i que es diu, el primer que parlarà és l'Albert Orrit, i deixa que et presentis tu mateix, i després ens parlarà el Pedro Carbajo sobre la llei de societats de capital i sobretot sobre aquesta darrera reforma que és per la qual estem fent avui aquesta reunió. I res, esperant que sigui de l'interès per tots vosaltres i també que sapigueu tota la informació després es passa sempre. O sigui que els que em sembla que vosaltres dos no havíeu vingut mai a cap sessió, els altres sí que esteu acostumats, és a dir, tota la informació sempre es passa, amb la qual sempre hi ha una interrelació entre tots, d'acord? Doncs vinga. Molt bé, gràcies. Bon dia, jo soc l'Albert Orrit, soc corredor d'assegurances i intentaré fer-vos 4 pinzellades de la reforma de societats de capital el més aviat possible, perquè al final és un pèl complicat. Jo entenent que al final no tenim aquí societats que estiguin cotitzant, ho he fet enfocat més aviat a SLs i a SAs, si algú té alguna pregunta en aquest sentit, no digui. I evidentment, si algú tenia alguna pregunta o que estem en un comitè, m'ho podeu preguntar. Al final, la nova llei de societats de capital neix el 2010, suposo que ja ho heu controlat, i això neix d'abans de la unió de dues lleis, la llei de societats anònimes i la llei de societats limitades. Fins ara trobàvem que aquí a Espanya hi havia dues normatives per a les diferents societats, això creava una mica de descoordinació entre els diferents tipus de societats i les seves classificacions. Després teníem regulacions específiques per a les societats cotitzades, per a les societats monetàries d'accions, i a instàncies de la Unió Europea doncs això que busca fer, això, la Unió vers una sola llei i unificar i harmonitzar criteris legals. Ja quan es presenta la llei del 2010, ja el legislador ens diu que es preveuen reformes posteriors. Vull dir, no és una llei última, sinó que ja s'entén que s'ha d'anar evolucionant cap a la harmonització amb Europa del que ha de ser una llei de societats de capital. El 31 de desembre del 2014, o sigui, aquest 2015, es reforma aquesta llei, com ja entrava en el 2010, i al final els principals òrgans que es toquen en aquesta llei és la Junta General d'Accionistes i se li dona més poder, després ho veurem, i l'òrgan d'administració de l'empresa, òrgan d'administració o administrador de l'empresa, que també es toca una mica els seus deures i els seus drets. I els objectius principals pel qual fan això a Europa és una mica buscar la transparència, la cadena de responsabilitats i la remuneració dels administradors. Al final darrere de tot això és que, degut a la crisi del 2011, la crisi financera que tots hem patit, el que s'entén des d'Europa, des del G20 i de tantes institucions, és que tot això ha vingut donat que hi ha poca transparència de societats, vull dir que no és prou transparent tota la informació de societats o com es prenen les decisions, i després també s'ha buscat o s'ha intentat clarificar la cadena de responsabilitats, perquè al final, quan s'han pres segons quines decisions o algú ha pres una decisió entre les societats, després el legislador no s'ha pogut trobar qui és aquella persona que pren la decisió per castigar-lo.
I després, per últim, també es busca controlar una mica la repressió dels administradors, perquè aquí també hi ha hagut una mica, ho hem vist tots les notícies, hi ha hagut una mica màniga ampla i s'intenta almenys acotar o controlar una mica. Tampoc és acotar molt, però és controlar. Al final, l'objectiu d'aquesta llei és professionalitzar. El que estan buscant és que l'administrador que hi ha o els administradors siguin professionals, tant siguin d'una petita empresa com d'una gran empresa, i que al final, quan siguem administradors d'una societat, realment siguem conscients que tenim entre mans. Això, evidentment, si sou administradors d'una societat o si sou administradors, ens implica més deures i més riscos. Perfecte. Llavors, aquesta reforma la podem acotar a 4 punts, una mica redundant, però és el protagonisme de junta d'accionistes, control de remuneració dels directius, la responsabilitat de gestió i publicitat del període mitjà de pagaments. El darrer punt no el donarem perquè al final és simplement comunicar les memòries, no té més incidència, que és comunicar el període mig de pagament als proveïdors. Segurament les empreses petites no té molta importància, però com podeu entendre en altres empreses una mica grans sí que té força importància el que la memòria estigui estipulat al període mig de pagaments. Segurament si això es teniu alguna pregunta, o la Marta o el Pedro potser ho tenen més, però també és veritat que ha de sortir, perquè tampoc no està molt complicat. Sobre la junta d'accionistes. Al final, a la junta d'accionistes se'ls està donant més competències i això vol dir que s'amplien les competències de la junta d'accionistes, que fins ara potser era una figura una mica denostada, i en concret a l'article 160 s'introdueixen un nou subarticle força interessant, i és que al final la junta d'administradors tindrà dret a decidir sobre l'adquisició, alineació o aportació a la societat d'actius essencials. La llei ens defineix què són els actius essencials. Els actius essencials són tots aquells actius que representen un 25% dels actius totals declarats a l'últim balanç. Llavors, qualsevol societat que faci un moviment, tant sigui adquisició, com venda, com cessió a una altra empresa, d'un 25% dels seus actius, serà un actiu essencial i haurà de passar per junta d'accionistes. És una novetat i que crec que és bastant important, a més en petites empreses és força important. També s'amplia la capacitat d'impartir instruccions de l'òrgan de direcció. Això aquí al final l'únic que s'ha fet és aquella capacitat que tenia la junta d'accionistes d'impartir direccions a l'administrador o a la junta d'administració s'ha també traslladat amb les SAs, que fins llavors només era per SLs. És únicament això, si algú té una SA, que sàpiga que a partir d'ara des de la junta d'accionistes li poden passar instruccions de quines són els objectius que ha de seguir l'empresa. Perfecte. Com dèiem, la línia de la junta d'accionistes és augmentar la qualitat i la transparència de la comunicació de la societat. Al final també des de l'Estat s'està intentant promoure via cursos més participació dels accionistes a les societats. Fins ara veiem que les societats, sobretot les cotitzades, queden controlades per aquella gent que té un gran tant per cent. S'està intentant que participin tots. Això també afecta les SLs o les petites SAs, que vol dir que els accionistes tenen més dret a més comunicació, a més informació, a demandar-nos més informació com a administradors, a que nosaltres traslladem més informació, i això s'amplia una mica el que teníem fins ara. I també és veritat que s'intenta reduir una mica els abusos personals que podia tenir l'administrador. Això al final és, després ho veurem amb el conflicte d'interessos, però intentar reduir totes aquelles impugnacions personals que podia fer l'administrador per tenir majories, la incapacitat que pot tenir un administrador o una persona que afecta l'empresa per persones vinculades, per exemple, de votar en temes que siguin del seu interès, vull dir que potser s'ha d'abstenir de votar en un tema que sigui del seu interès. Llavors, al final, és això, els abusos de fins personals, que per molt que tinguis la majoria, si és quelcom que t'afecta, potser t'hauràs d'abstenir, doncs intentes donar més poder a les accionistes. I al final, això que dèiem, el dret d'informació de societats anònimes i està als articles 197, s'afegeix un article 197 bis, que és força interessant, que és que, tot i que estigui declarat a la mateixa ordre del dia dos punts, si aquests punts són suficientment independents, s'han de votar per separat. Això vol dir que allò típic que fèiem una ordre del dia en la qual posàvem 4 punts i votàvem conjuntament d'acord o no d'acord, a partir d'ara ja no podrà funcionar d'aquesta forma. A partir d'ara haurem de fer una votació per al punt 1 i una votació per al punt 2, si són independents. Al final tot això és el mateix de sempre. Mentre que la societat va bé, no hi ha cap problema en no fer-ho així, però si algun dia hi ha algun problema i tenim un accionista minoritari que ens vol molestar, o nosaltres som accionistes minoritaris d'una empresa, hem de tenir aquesta capacitat de dir, escolta, no, jo vull votar separadament sobre, per exemple, l'acceptació dels comptes i vull votar separadament sobre la cessió d'un contracte amb un proveïdor. No té res més això. I a regular el dret d'impugnació. Al final, el dret d'impugnació és això el que dèiem una mica abans, és per evitar els abusos de fins personals.
els conflictes d'interessos, la capacitat que té algú per impugnar una gestió de cost baixa, només un 1%, vull dir, tenim més capacitats d'impugnar decisions en junta. D'acord? Segurament un dels punts que afecta més és, com dèiem, la remuneració amb els administradors. La legislatura ha intentat aquí entrar i començar a ordenar tot el que és la remuneració amb els administradors. Al final, hi ha una cosa que no ha canviat des del 2010, que tots haurien de saber ja, que és el càrrec d'administrador és gratuït, a no ser que ho estigui a als estatuts, diferent. Ara ho estan pronunciant en Pedro una Marta, que és que si al final tu estàs passant un sou com a administrador i no està declarat als estatuts, l'empresa t'està donant una donació, amb la qual cosa no és un sou. Llavors aquí hi ha alguna cosa, hi ha quelcom que no funciona. És una cosa que és tan senzilla com modificar els estatuts. Es nomena una mica com poden ser les remuneracions dels administradors. Es diu que pot ser una assignació fixa, dietes d'assistència, participació en beneficis, retribució variable, remuneració en accions, i al final indemnització per cessament, quan ja s'entén, i sistema d'estalvi o previsió oportuns. Això no vol dir que s'acoti només en això, però més o menys sí que ens comenta com pot ser la retribució d'aquest administrador. Haurà de caure alguna àrea d'aquestes. Ens diu també que l'informe màxim de remuneració que pot percebre un administrador és acceptat per junta, amb la qual el màxim s'ha d'acceptar prèviament per junta, i si fins que no es modifiqui per junta aquest màxim no es pot augmentar. Amb la qual cosa que potser si ha anat bé l'any el ministre escull un sou no funciona així, no està aprovat per junta. A nivell pràctic, ho intento explicar. I per últim també ens diu una cosa força interessant, és que al final la remuneració de l'administrador ha de ser raonable. Raonable amb la importància de la societat, raonable amb la situació econòmica de la societat i raonable amb empreses comparables a la societat. I després també ens diu que el sou de la retribució de l'administrador dels administradors ha de perseguir la rendibilitat, la sostenibilitat i minimitzar riscos a llarg termini de l'empresa. O sigui, al final, l'administrador ha de vetllar per l'empresa. El fi final de l'administrador és vetllar per l'empresa i intentar promoure l'existència de l'empresa un cop ell no sigui administrador. Una mica és això. Llavors, aquesta és l'àrea d'una mica de la remuneració dels administradors. I per últim ens diu que si la remuneració és mitjançant la participació en beneficis, els estatuts han de marcar quin serà el màxim de participació en percentatge o en participació. Vol dir que via estatutària està a marcar quin serà el màxim i després la Junta decidirà si es dona el màxim o es dona menys el màxim. Doncs ha de marcar quin és el màxim. Però amb el mateix, la Junta d'accionistes tindrà més poder i tindrà capacitat de dir, escolta, el màxim que donem tant per cent és aquest. No sé si ho he posat aquí al final. No, és recordar, això no és nou, al final en SL recordar que el tant per cent que es pugui donar en participació en beneficis als administradors és com màxim un 10% dels beneficis que reparteixen els socis. Tot això diem perquè al final, si anem contra això, anem contra llei, és tan senzill com això. La segona àrea que volíem parlar era la responsabilitat de la gestió. Al final, tornem a el mateix, una mica més de professionalització del sector i de l'administrador. L'administrador ha de governar l'empresa amb deure de diligència. Llavors, el deure general de diligència de l'administrador és complir els estatuts i deure d'exigir la informació a la societat. Això vol dir, l'administrador ha de complir els estatuts, ha de fer les tasques que se li estipulen per estatuts, ni més ni menys, i per últim, per poder fer la seva tasca, l'administrador, que això és un dret nou, té la capacitat de demanar a la societat tanta informació com ell requereixi per prendre les decisions. Això, evidentment, és un dret d'administrador, però si ens preiem per l'altra banda, no podrà haver la resposta que dir és que jo vaig prendre aquesta decisió per tenir tota la informació. Perquè la llei t'està dient, no, tu tenies capacitat per donar tota la informació, amb la qual, si no l'has demanat és perquè no has volgut. I si no t'han donat, demana per instància que t'escrius pertinent. Perfecte. A l'article 265 de que hem vist abans, de la lleialtat, ens parla que un administrador ha de ser un empresari ordenat. I al final, com és una mica sui generis que s'entén per empresari ordenat, al final jo he dit, la llei aquesta ens diu que és un empresari ordenat. Un empresari ordenat és aquell que executa amb bona fe i sense interès personal. És així de senzill. Amb la qual vol dir que quan estem governant aquesta empresa hem d'actuar amb bona fe i sense interès personal. Això entra un altre cop amb el que direm més tard, és el conflicte d'interessos. Vull dir, un empresari ha de vetllar per l'empresa i no pels seus interessos. I si s'entén que hi ha alguna part en què l'empresa i ell com a persona privada entra en conflicte, s'haurà potser d'abstenir d'entrar aquesta decisió o demanar una autorització a la Junta per prendre aquesta decisió per prevenir un conflicte d'interessos. Perfecte. Seguim el mateix. La lleialtat és l'exercici de lleialtat, és representant fidel, bona fe, millor interès per les ciutats, i el que sí que és interessant aquí és que diu, si no actues amb lleialtat, pot haver infraccions. I aquestes infraccions només seran
la d'indemnitzar el perjudici causat contra el patrimoni social, sinó també l'enriquiment, el retorn de l'enriquiment injust de l'administrador. O sigui, al final ens està dient, escolteu, això és important, potser és una mica de filosofia, però no és filosofia, és que si no ho fas, després hauràs de tornar aquell perjudici que has creat a la ciutat i aquell enriquiment que has tingut tu personal. O sigui, ens ho marca perquè tots els jutges no tinguin dubtes del que han d'anar a buscar o no han d'anar a buscar. Perfecte. Llavors, el que dèiem, obligacions derivades del deure de lleialtat. No exercir els facultats amb fins diferents a aquelles amb fins estan concedides. Al final, si la Junta d'accionistes s'ha dit que la seva tasca és aquesta, delimitada per estatuts o no, doncs no exercitar aquestes. Això és interessant amb empreses familiars, que segurament agafem uns estatuts estàndard, model que ens pot donar el gestor o que podem trobar per internet i després no ens fixem en quines conseqüències té el que hi ha darrere i que avui ens portem molt bé amb la família no vol dir que demà ens portem molt bé amb la família o amb el soci o amb qui ho hem fet. El segon punt és interessant, és guardar el secret d'informació que hagi tingut durant el seu càrrec. I és interessant perquè no és només durant el temps que estàs exercint el càrrec, sinó també en el passat, amb el qual tota aquella informació que has de la societat mentre que has estat exercint el càrrec no pot sortir de la societat o no pot sortir del teu servei i no la pots utilitzar en un futur. Això és veritat que és molt difícil d'acotar, però sí que és el que ens pot rebre una reclamació el dia de demà de les societats marxem per possibles perjudicis perquè la llei ho contempla. Llavors, es pensa participar en deliberacions i votacions d'acords que puguin afectar conflicte d'interessos seus i persones vinculades. Després veurem el que s'entén com conflicte d'interessos i també us intentaré explicar el que entén la llei per persones vinculades. Això no es modifica, però també ho estipula. I ja, seguim el mateix, exercir les seves funcions en llibertat de criteri, judici i independència. Això vol dir al final vetllar per la societat, vetllar per ell mateix en independència i no pensar en empreses vinculades, en empreses del sector, en empreses del grup, sinó com socis, sinó simplement amb això, en la societat, en llibertat i en independència. Jo a vegades queda una mica redundant o queda una mica de filosofia, però al final és el que us deia abans. Si algú entén que no es pren decisions amb independència perquè aquella decisió ha pogut beneficiar una empresa del grup, pot haver un soci militari que no estigui en aquesta empresa del grup que es senti perjudicat i que ens pugui reclamar. I si ens ve a reclamar, ens reclamarà potser per independència. Això no vol dir que prosperi o no prosperi, però sí que és veritat que ens haurem de defensar. Ens dona armes al final perquè els accionistes, en figura d'accionistes i en figura d'administradors, tots som accionistes d'alguna banda o administradors d'una altra, tinguem més llibertat per demanar que protegeixin els nostres drets i diners i per altra banda vol dir que si tenim accionistes a la nostra empresa ens poden també tenir més canals perquè ens puguin reclamar. I això he dit de sempre, no vol dir que ho haguem fet malament, perquè potser nosaltres ho hem considerat que ho hem fet amb independència, però pot haver una altra persona que consideri que no ho has fet amb independència, amb la qual pot ser que et reclami perquè consideri que ho has fet amb independència. Ho deia abans, conflicte d'interessos. Què són conflicte d'interessos? Doncs evitar transaccions de la societat, això vol dir que l'administrador ha evitat transaccions de la societat, a no ser que siguin ordinàries o amb clients de poca importància, transaccions individuals, evidentment. Vol dir que si jo soc administrador de la meva societat i després, a part, soc consultor, doncs hauré d'intentar evitar tenir acords amb els meus clients com a administrador de la societat. Ho hauré de vigilar-ho almenys i hauré de demanar permís a la Junta d'accionistes. Utilitzar el nom de la societat o la seva comissió d'administrador per operacions privades és el mateix que dèiem abans. És al final no puc utilitzar la meva targeta com a administrador de TUC, en el meu cas, per després potser anar a fer una conferència. Doncs com ho separo la meva figura, com divideixo el meu cos en un o en dos? No ho sé, però pot ser que rebi una reclamació. L'altre és molt clar, és fer ús dels actius socials, és molt clar, però s'estic segur que en 90% de les societats s'utilitzen actius socials per béns privats. Aprofitar les oportunitats de negoci de la ciutat, però això és el mateix. Amb un client que estem parlant d'un tema vinculat amb la ciutat, apareix un nou negoci i l'aprofitem. Si ha sortit arrel de la ciutat, potser és l'adequat és que ho entri a la ciutat o almenys ho valoris dintre de la ciutat. Obtenir avantatges o relacions de tercers diferents de la ciutat, el mateix abans. Seguim amb la mateixa línia. O sigui, no pot millorar la teva situació després de ser administrador d'una societat pel fet únic de ser administrador d'una societat, a part de la remuneració de la societat, i dur a terme les activitats per compte propi de l'altre que comportin competència. Molt senzill, al final si nosaltres som administradors d'una societat que es dedica a l'activitat A, doncs intentar no anar a treballar com a consultor a una empresa de competència de la meva activitat o anar a muntar una nova empresa de la mateixa activitat perquè al final si no m'ho poden reclamar. Llavors, això no són canvis, però són petites notes. El deure de lleialtat és imperatiu. Això vol dir que no es pot limitar el deure de lleialtat ni als estatuts ni per junta. Això no ho podem limitar després internament de dir, encara que la llei digui això, jo a casa meva ho ordeno i no hi ha cap problema en què aquest senyor després s'ho apliqui del tot. No, això és imperatiu. La llei et diu que no es pot estar limitada aquesta normativa per contractes privats.
I després el que dèiem, les infraccions per falta de la legalitat, per exemple, doncs existeixen i poden ser això, el retorn, i a part les infraccions aquestes no eviten la possible reclamació d'acció social contra l'administrador. I recordem això, els administradors responen davant de la societat, socis i creditors socials del dany que puguin causar per actes o omissions, i això no és una reforma però és interessant que ho recordem, i en cap cas es pot exonerar aquesta responsabilitat que l'acord lesiu s'hagi autoritzat en junta general d'accionistes. Què vol dir això? És molt senzill. Que jo hagi pres una decisió incorrecta o que m'hagi equivocat a l'hora d'aplicar una llei o no hagi aplicat una llei, per molt que després en junta haguem dit que sí que s'havia de fer així, això no evita la reclamació. I per últim, hi ha una altra reforma, s'introdueix un article del 341 bis sobre les prescripcions d'accions socials, de responsabilitat, que al final fins ara no queda clar perquè s'està treballant per jurisprudència, s'està treballant pel Codi de Comerç, que és del 1883, per fer una idea, que és la pròxima voluntat de modificar-lo, que és que s'entén que la prescripció és als 4 anys des del cessament de l'administrador, i la jurisprudència el que estan dient, els jutges el que estan dient és que s'entén que la prescripció és des dels 4 anys, des que es coneixia el fet. Doncs la nova llei tot això ho explica una mica i diu no, la prescripció és des dels 4 anys en el moment en què s'ha pogut exercir l'acció. Hi ha una diferència. Una cosa és que la coneguis i l'altra cosa és que puguis exercir la reclamació, perquè que jo la conegui no vol dir que hagi pogut trucar un editor a casa perquè em valori el que ha passat i jo pugui exercir la reclamació. No sé si m'explico, és el que és per mateix. I evidentment des del cessament de l'administrador això s'ha acabat. Aquella idea de jo un cop hi ha 60 administradors de la societat, han passat 4 anys i ja no puc rebre cap reclamació, això ja no existeix. Ja ens diuen això, des que es coneix el fet o des que al final es pugui exercir l'acció. Sí, clar. Una decisió que vaig prendre jo a l'any... O sigui, ara és l'última llei. Sí. Que té fet retroaccions. En quin sentit? 4 anys, Però això també s'està aplicant al final, perquè la jurisprudència el que treballava és des del moment de coneixement. El que ens ve a dir ara és no ho farem des del moment del coneixement, sinó ho farem des del moment en què tu com a accionista o el perjudicat pugui exercir l'acció, que és un mateix mateix. I és retroactiu des del punt en què una decisió que hem pres el 2010 o el 2009, si no s'ha conegut fins demà, com passa a vegades, per exemple, que no és un contracte que s'ha fet un proveïdor de... no sé explicar, un contracte en el qual ens vincula un proveïdor per 20 anys que pot ser una decisió que pot causar un perjudici. Aquest contracte no el coneixem fins que no apareix sobre la taula el dia X. Doncs aquell dia que apareix i des d'aquell dia exercir la reclamació, a partir d'aquell dia són 4 anys. Sobretot l'important és que es modifica el Codi de Comerç, perquè molts cops nosaltres enteníem que un cop que ja passaven 4 anys que no era administrador de la societat ja sortia net impunt de l'aigua i no. I no tinc ja, perdoneu per els ullades i qualsevol pregunta endavant. Un aspecte que no m'ha quedat clar. Sí. Quan has començat a explicar tot el procés, si no m'he fixat malament, deies que el càrrec d'administrador no pot ser retribuït a menys que es compensi en dietes, salaris, d'això. No. Anem a explicar. El càrrec d'administrador és gratuït, de fet la llei diu que el càrrec d'administrador és gratuït, llevat dels estatuts socials i ningú contracte. Sí, evidentment no estem dient que el càrrec d'administrador hagi de ser gratuït, sinó que després, si ha de ser retribuït, ho hem de declarar als estatuts, i això té un sentit que després t'ho poden explicar als fiscalistes, és que al final, si el càrrec d'administrador és retribuït, el tant per cent que t'apliquen sobre aquesta retribució d'administrador serà un 37, mentre que la teva factura de la societat segurament per activitat ordinària serà un 21. No sé si m'explica correctament. Sí, però... No diu la frase. Disculpa, No. Des d'un punt de vista ètic o moral, sembla una bogeria que un càrrec que en principi és gratuït i que hagis d'assumir totes aquestes responsabilitats a canvi de res. Perdona, però és una mica com incongruent. Des d'un punt de vista, no sé, una persona que passa pel carrer ho expliques això, dirà, però que estan boges o què? No, la pregunta que t'has de fer és per què has de ser administrador de la societat, no? Al final, sí. Per què m'he de ficar aquí si al final tinc tot això? Sí, perquè aquest fregau, si a sobre no el cobraré. És que és això, Perdona, però s'ho pot pensar qualsevol, no? Sí. No, però això et dona la possibilitat N'hem de que parlar, no ho no? sigui. N'hem de parlar. Al final sí que és veritat és que ser administrador, que jo crec que abans era allò com dir, no, és que administrar una societat, comença a ser una cosa que pot ser una societat. Vull dir, al final no és una cosa tan positiva. No, això no vol dir que el càrrec d'administrador hagi de ser gratuït, sinó que diu, no, el càrrec d'administrador serà gratuït a no ser que ho declaris
en els estatuts socials. Això el que ens està instant és que en els estatuts socials declarem que el nostre càrrec d'administrador gratuït. Perquè això és per societats que són amb ànim de lucre. Sí. Societats de Aclarim-ho bé, no? Societats de capital. Sí. I evidentment és això, i al final, clar, nosaltres quan pensem en aquestes lleis, o jo al final quan trobo parlar amb clients, quan penses en aquestes lleis i estàs pensant en reclamacions de gent, sembla que la gent pensi en tot això, en el Blesa i en Cafè Madrid o coses d'aquestes. Bueno, no, comença a no ser així, pot ser una situació tan senzilla com, per exemple, nosaltres muntem una SL perquè no sigui una societat limitada unipersonal, la muntem a la nostra dona, la muntem amb un 4% perquè no tingui el 5% que tingui dret d'acció a reclamar-nos informació de la Junta, etc. Això baixa del 3, per exemple. I amb la nostra dona el dia abans divorciem. I la nostra dona entén que l'empresa que portem nosaltres tota la vida, com ja té un 3, hi ha hagut un perjudici contra ella. O que no es pot reclamar això. O que no hem ficat als estatuts que el nostre càrrec s'ha retribuït. I ella sap perfectament que el nostre càrrec s'ha retribuït, o ha estat retribuït. Doncs no tenim problema. També el fet que limitin a un 10% les stock options per entendre'ns, que pot aspirar un administrador, a mi personalment em sembla d'un significatiu perquè fins ara... Això el 2010, això no és un canvi. Des del 2010 ja estava com a casa de l'altre. El 2010 és bastant recent quan parles del 1883, no? El Codi de Comerç, sí. Perdona, però és que... No el faig jo, tenen el que conviene. Hi ha hagut temps i ja t'arriba a les orelles dels que ho han de posar en pràctica, no? Això al final és Europa, que ens està instant una mica a dir, escolta, no podem portar... Tots sabem que les persones que realment assumien responsabilitats importants, el 80% dels seus ingressos eren les stock options. El salari era simbòlic. No parlem de stock options aquí, parlem de percentatge en benefici. No parlem de stock options. Stock options al final és dret de compra d'accions, no que estem parlant de participació en beneficis. Quan dic el que dic, em refereixo al salari variable. Sí. O sigui, el fix era ridícul. Sí. Si no mira els que surten als mitjans, tenien en rata aquesta un sou de 6.000 euros diaris, no? Però després se n'emportaven 40 milions del pla de pensions. I dius, home, a veure, el xocolata del lloro és el que apareix com el teu sou, perquè aquí el negoci està amb el que cobraràs quan ja no estiguis aquí. Vull dir que això ho està limitant, de certa manera, no? De dir, no te'n vagis per l'arbre. De fet, ho està limitant. El límit aquest que comentem és les SCLs. O sigui, el límit del 10% és les SCLs i a les SCLs l'únic que l'estan instant és que ho declaris en junta. Dic, al final, els accionistes sapiguem que si el dia demà aquella empresa va bé, a l'administració s'emportarà un percentatge o una participació sobre el benefici. I almenys ho sabíem tots, que no sigui allò, aquest any ha anat molt bé, i com ha anat molt bé, hem guanyat 50 milions d'euros i 40 són pel rato, coño. Jo volia també participar en aquest benefici. Bé, doncs al final el que ens està dient una mica és això, de dir, escolta, no hi ha cap problema en que hi ha participació, que hi hagi percentatges, però comuniqueu-ho prèviament. I el que passa també és que, clar, al final acabes redactant els estatuts com si fos el llibre de Peteta de 20 fòlios que no se'ls llegeix ni l'advocat que ho ha escrit. I no ho entén ni el notari. I llavors ho fiques tot en allà com una caixa dels trons i resulta que el dia que hi ha un problema, doncs en els estatuts també diu que els estatuts poden ser modificats només amb un percentatge petit de votacions, llavors resulta que tota aquella estructura jurídica depèn d'una xorrada que reunim 2 o 3 i canviem els estatuts i llavors tot el que es deriva dels estatuts ho estripem. Llavors dius, de què serveixen els estatuts? M'explico? Sí, perfectament. Al final, el tema de les majories que comentes també es modifica. De fet, si voleu, si després doneu el correu, jo per no ficar aquí tots els articles que es modifiquen, tampoc els vull ficar, però els tenim, els podem fer arribar perquè veieu exactament com queden els articles i articles que potser us poden interessar per societats anònimes que cotitzin, perquè potser sou accionistes de societats. Però al final jo crec que la idea és el que et dic, al final és que una empresa ha de ser un tracte diari, ha de ser una comunicació diària i no pot ser allò que tu començaves. Faig els estatuts el 1882 i fins a anys no han tocat ningú i quan algú li pregunten, bueno, això estava així. Jo no ho he sapigut, jo ja vaig arribar a administrador i això estava així. No, tu com a administrador, potser quan entres a una societat has de revisar els estatuts, si està declarat que tu cobraràs o no cobraràs, si està correctament declarat, si cobraràs un percentatge o no cobraràs un percentatge, al final el que t'està dient és, escolta, ja que cobres com a administrador, dedica un temps a ser administrador. Un temps, tampoc és moltíssim temps, el dia que entris ja llegis els estatuts, gastar una mica el cas dels dies, de les coses i professionalitzar. El que està buscant és la professionalització. Jo el que també veig, i no vull agafar un micro més, és que el que has dit, a mesura que van apareixent
conceptes nous molt remarcats com a línies vermelles, el que estàs posant sobre la taula és la visió dels jutges és el fonament del sistema judicial. Vull dir que si el jutge té una semàntica molt clara i hi ha un diccionari de la Real Acadèmia, no cal que en parlem més, només t'has d'agafar el que diu el diccionari de la Real Acadèmia i saps el que t'has d'atendre, no? Sí, aquí la veritat és que aquesta reforma, evidentment, no hi ha jurisprudència. L'interessant quan hi ha una llei és després veure com ho apliquen els jutges, que al final és el dia a El dia. quid de la qüestió, perquè són bagateles. Però el que sí que és veritat és que aquí al final els jutges l'estan donant portes, sí, perquè estan dient, escolta... Això va per aquí, això són com portals d'internet dels jutges, de dir, conflicte d'interessos, llibertat de criteri, secret, vull dir, és interpretable, no t'ho acabes. De fet, jo us deia, les persones vinculades, que us he comentat, què consideren persones vinculades són l'article 231, que no es modifica. I al final, persones vinculades, que llegeix literal, evidentment, persones vinculades són des de... no t'ho veuré, us explico el concepte. És evident, parelles, fills, germans, parelles... Lligams, vincles de primera generació, parelles de fills, germans, pares... piràmide genètica, va. Sí, però també són negocis amb socis, negocis amb socis de societats en les que tu participes, societats del grup... Tots els links. Sí, llavors, clar, els links aquests es van ampliant i l'està dient, i a més que et diu que és una persona vinculada, amb la qual tu ja no pots dir que ella no és una persona vinculada. Això és tan senzill com si estàs fent un negoci amb una persona vinculada d'una societat del club, que vol dir que ho hauràs de comunicar a la Junta d'Accionistes. Si ho comuniques prèviament, la Junta d'Accionistes et diu ok, cap problema en que faci aquest negoci. Quedes blindat jurídicament. Almenys... Almenys aquella Junta d'Accionistes no podrà reclamar per fer aquesta participació. Això no vol dir que després els treballadors o un proveïdor en cas de comunicadors poden demanar-te alguna cosa. Però almenys el que sí que dins d'aquesta llei és que vagis a demanar que siguis més transparent. Perquè quan passi una cosa d'aquestes no ens quedem després allò com societats que, per exemple, un actiu l'han passat a una societat d'altre grup, on la qual aquí hi ha uns accionistes i aquí hi ha uns accionistes. I com aquí tenen la majoria, aquesta societat evidentment perd valor. Doncs això pot ser una cosa que ens hem trobat tots algun cop amb empreses en les que hem conegut, doncs a partir d'ara, com que ja tinc la majoria passa el rodillo, a partir d'ara, doncs, si és més d'un 25, doncs hauràs de comunicar a la Junta i potser, com que tu tens interès en la teva societat, tens un conflicte d'interès i has evitat tot. I t'has d'estar a votar, amb la qual cosa, més transparència. Bàsicament, és transparència. Sí, perfecte, doncs gràcies per tot. Gràcies a tu. Deixo el Pedro, que és el que jo he intentat fer via llei, us farà més pràctic i més tangible, crec. I us farà bastant més tangible. Soy economista forense, que lo comentaba antes con alguien, que no deja de ser un perito. A mí al verme me ofreció la oportunidad de venir a explicarles desde un punto de vista práctico, puesto que yo voy a los juzgados bastante para justificar económicamente diferentes delitos, como corrupción indebida y relacionados con administradores. ¿Vale? Entonces yo lo quería hacer un poquito práctico porque yo también soy administrador. No sé si alguien aquí es administrador, ¿no? ¿Nadie es administrador? Pues lo siento. Vale. Estoy acostumbrado. Hasta hace algún tiempo, cuando venía al despacho, o desde hace algún tiempo, cuando alguien iba y quería montar una sociedad limitada, te decía, vale, yo me monto una sociedad limitada o una sociedad anónima y la sociedad es la que responde. Punto, ya está. Y uno de los motivos por los cuales mucha gente viene al despacho y dice, quiero montar una sociedad mercantil, es porque si lo hago como persona física, tendré que responder ilimitadamente con mis bienes presentes y futuros. Esto hasta hace poco, como os habéis comentando la era así. Ahora no siempre es así. Es un poco lo que os pongo aquí arriba, ¿no? Esto es falso. Han entrado dos leyes desde hace poco, una entra el 1 de julio, que es la reforma del Código Penal. Esto no lo hemos comentado hasta ahora, Albert ha estado comentando lo que es la modificación de las sociedades de capital, que yo creo que después de hablar mucho y leer mucho, al final lo que quiere es proteger los derechos de los accionistas. Si tú eres accionista minoritario, pues hasta ahora el administrador o socio mayoritario podía ponerse el sueldo que quisiera, podía contratar a su hijo, se puede comprar un coche, yo sigo viendo coches, y puede poner gastos que no son gastos o gastos que por su importancia deberían ser aprobados o por lo menos consultados o al Consejo de Administración o a la Junta. Esto cambia. ¿Vale? Sí, un poquito lo he puesto aquí. Cuando entraron estas dos leyes en el despacho, pues lo que leímos y dijimos, wow, esto
wow, se complica mucho. Se complica mucho y ya veréis por qué. Nosotros lo que hemos hecho es, hemos tenido que crear un equipo de 3 personas para estudiar cómo lo están haciendo nuestros clientes, para analizar lo que es el compliance, que luego lo hablaremos, una palabreja, y cada uno de nuestros clientes hemos tenido que coger los estatutos, lo del cargo de administrador que era gratuito o no gratuito. Esto vino, lo hemos contado un poquito antes, Albert, esto vino por una sentencia que tiene nombre de cerveza, es una sentencia MAU, de hace, bueno, luego la fiscalista a lo mejor sabe mejor que yo esto. La sentencia MAU, en la cual hubo un follón porque era o no era deducible el gasto del salario del administrador de una sociedad. Y se dijo que no. Por lo tanto, si nosotros tenemos una sociedad que tiene un beneficio de 1 millón de euros y dentro de ese 1 millón de euros hay 300.000 del sueldo del administrador, estos 300.000 no son gasto deducible en el impuesto de sociedades. No solo eso, es decir, esos 300.000 no son gasto, por tanto aumentamos más impuestos de sociedades, sino que además ese sueldo que el administrador ha cobrado de 300.000 euros se tiene que ir a Generalitat y liquidar donaciones, porque la empresa le ha hecho una donación. De ahí vino esto. ¿Qué se está haciendo en los últimos años? Pues ir al notario y cambiar el artículo que dice, en los estatutos, que dice que el cargo de administrador es gratuito. Pero esto requiere un acuerdo de la Junta, como bien he dicho Albert. Entonces, la Junta tiene el poder de decidir o no decidir eso. Es más, en caso de que fuese gratuito y pasase a ser retribuido, los accionistas tendrían el derecho a salir de la sociedad, si eso cambiase. Con lo cual, se puede generar ciertos problemas. No se ha generado mucho, pero puede darse el caso de que sí. La modificación de sociedades de capital, lo diré un poquito por encima porque haberlo explicado muy bien y muy largo. Hay un tema de consejos de administración, no sé si alguno es miembro de algún consejo de administración. ¿Sí? Pues el consejo de administración, usted como consejera, está obligada a asistir a todas las reuniones del consejo. Hasta ahora hay muchos consejos que, bueno, se reúnen muy poco. O para firmar las cuentas o poco más. Y delegan el consejero delegado con la persona apoderada. Esto se acaba. Usted tiene la obligación de ir a cada una de las juntas del consejo y el consejo tiene la obligación de reunirse como mínimo una vez cada 3 meses. Es decir, dentro de poquitos días tendrían que haberse reunido ustedes 2 veces este año. ¿Qué más dice? Como he dicho, hay que vigilar el conflicto de intereses y hay que establecer los mecanismos para evitar que administradores o personas a ellos vinculadas aprovechen el beneficio propio y crédito empresarial. Esto podría ser yo, bueno, esto lo veo bastante, yo contrato a mi hijo. ¿Por qué no lo voy a contratar? Pues no, esto no puede ser. Si hay un conflicto de intereses. En caso de conflictos de intereses, el administrador debe de abstenerse de votar en la Junta. Debe de comunicar que hay una situación, que yo quiero contratar a mi hijo o quiero contratar a quien quiera, con el cual tengo un vínculo, parejas de hecho, matrimonios, da igual. Entonces tengo que comunicarlo a la Junta porque tengo un conflicto de intereses. Y yo no puedo votar. Tiene que ser el resto de Junta que me diga sí, sí o sí no. ¿Vale? Pero no solo afecta a administradores, también a los administradores de hecho, a los apoderados generales. Yo ya hemos ido al notario la semana pasada porque había un apoderado general que no sabía todo esto y me dijo, Pedro, no. Tuvimos que ir al notario y renunció a sus poderes. Hay un administrador y hasta ahora había un apoderado general. El administrador está fuera de España, montando sociedades fuera de España, y el que lleva la oficina en España es un apoderado general. Ahora ya no es así, porque a él también pilla. Entonces esto afecta a los administradores de factos, que son apoderados generales, los directivos. Todos los directivos también están incluidos aquí. ¿Vale? Y personas físicas. Esto cuando hay miembros de consejo, por ejemplo, este miembro del consejo, hay veces que hay consejeros personas físicas y hay consejeros que son sociedades. Y al final de esa sociedad hay una persona detrás. Estos también están obligados por estas leyes. Bueno, el deber de diligencia, lo he comentado Albert, tenemos el de diligencia. Esto es importante, quizás me destacaría esto. ¿Cuándo estamos cumpliendo con nuestro deber de diligencia? Cuando hemos actuado de buena fe, cuando no hay un interés personal, con la información suficiente y con arreglo a un procedimiento de decisión adecuado. Y el deber de lealtad. Como no ejercitar facultades con fines distintos a aquellos a los que han sido concedidas. Esto tiene que quedar muy claro. Hay que guardar secreto de las informaciones, datos e informes que hayamos obtenido siendo administradores o miembros de un consejo de administración, incluso cuando ya no lo somos. Esto información no la podemos revelar. Lo que os he comentado, abstenerse de participar en la deliberación y votación de acuerdos o decisiones
en las que la persona vinculada tenga un conflicto de intereses. En caso de que en la Junta se quisiera votar el cese de un administrador, aquí sí que se puede votar. O el nombramiento de un administrador. Esto sí. Esto sí que puede seguir votando el administrador. Hay que hacerlo con libertad de criterio y adoptar las medidas necesarias para evitar incurrir en situación de conflicto de interés. Esto lo veo bastante. Realizar transacciones con la sociedad, excepto que se trate de operaciones ordinarias hechas en condiciones estándar para clientes y de escasa relevancia. Muchas veces como administradores además tenemos otra sociedad y por lo que sea, entre estas dos sociedades hay operaciones. No se pueden hacer si no son de escaso valor, de escasa relevancia y a precio de mercado. No se podrían hacer. O sea, hay que abstenerse. Utilizar el nombre de la sociedad como administrador para influir debidamente en operaciones privadas. Hacer uso de activos sociales, con información confidencial. Aprovecharse de las oportunidades de negocio de la sociedad y obtener ventajas sobre oportunidades de terceros distintos de la sociedad y su grupo de asociadas. Esto yo me encontré un cliente que era proveedor de una empresa muy grande y tuvo que ir a una reunión con el jefe de compras. El jefe de compras de allí salió con un viaje para él y su familia, creo que era, no sé si era a Cuba o a Venezuela, uno de los dos sitios. Esto no podría hacerse. Es un directivo que tiene poder de decisión y está siendo influido por un tercero en perjuicio de la propia empresa. O con un posible perjuicio para la propia empresa. Esto no se podría hacer. Y el desarrollar actividades por cuenta propia o ajena que entrañen una competencia efectiva, actual o potencial. Si somos administradores de una sociedad, o directivos, hemos de tener mucho cuidado si además lo somos de otras sociedades, que pueda haber conflicto de intereses entre uno y otras, porque si no, deberíamos abstenerlo. Desde hace ya un tiempo hay que informar una memoria anual, hay que informar de qué cargos tenemos en otras sociedades y qué acciones tenemos en otras sociedades. Somos accionistas. No podría hacerse. Esto está prohibido. Vale, esto lo contaba Albert. La acción social que puede ejercer tanto la sociedad como cualquier otro socio prescribe a los 4 años desde que conocemos que pudo ejercitarse. Nosotros aprobamos unas cuentas anuales ahora del ejercicio 2014 y dentro de 2 años nos aparece una factura que aprobó el departamento de compras y que realmente no existe, no ha habido una operación. El momento empieza a contar desde que tenemos conocimiento, como he dicho Albert, de esa factura y tienes 4 años más para poder ejercer esa acción contra el administrador. Repito, administrador, miembros de consejo y directivos de alta dirección también. Si la empresa está en concurso, se interrumpe esta prescripción. Nosotros ahora mismo, comentaba antes con Albert, en el despacho nos ha entrado un tema que es para valorar la posible apropiación indebida de un administrador de fincas. Administrador de fincas que lleva las cuentas de 25 comunidades de propietarios con una cuenta única, con lo cual significa que todos los ingresos y gastos van a una sola cuenta y se valoriza y desaparece. Esto lo he hecho. Entonces, ¿qué ha pasado? Se ha llevado el dinero, como se dice en principio no, se dice presuntamente, que parece que no es tan presunto, pero presuntamente se ha llevado el dinero y ha instado el concurso de acreedores en el juzgado. El juez ha dicho que no acaba de ver claro que eso sea un concurso de acreedores, pero no va a prescribir. Es decir, si eso va así, los 4 años ya no van a prescribir, por lo menos por el concurso de acreedores. Eso quedará allí. Interrumpe el plazo. El administrador responsable responde de los daños causados por actos o omisiones. Si el administrador, pongamos que se ha llevado dinero, con eso ha hecho un fondo de inversión y ha ganado 300.000 euros, no solo va a tener que devolver el dinero de lo que se ha llevado, sino el beneficio que ha obtenido por ello. Como podéis ver, se intenta proteger mucho a los socios, a los accionistas. Con esto lo que se pretende es que todo lo que haga el administrador ha de ser muy claro. Albert ha dicho una palabra, transparencia. Ha de ser muy transparente, se ha de comunicar mucho. Y eso va en beneficio, para empezar, de los socios y de los proveedores, por ejemplo. ¿Vale? La retribución de los administradores. Esto lo paso muy rápido porque Albert también lo ha comentado. Primero, la junta de socios debe determinar y, por tanto, aprobar cuánto cobra un administrador o un miembro del consejo de administración. El cargo de administrador se entiende gratuito, a menos que los estatutos sociales se adapten lo contrario. El salario o el sueldo ha de guardar una proporción razonable con la importancia de la sociedad, su situación económica y los estándares de mercado de empresas comparables.
volviendo a los ejemplos. Nosotros tenemos un cliente que el año pasado facturaron, yo os diría que la friolera de 560 euros y gastaron unos 800.000. Sí, van a ir poniendo capital los socios, porque es un tema de que están desarrollando, es un tema de patentes y que llevará su tiempo. En los estatutos puso que el cargo era gratuito, luego se modificó, era retribuido. Y luego hicieron un pacto de socios en el que decía que el administrador iba a cobrar 150.000 euros. ¿Qué ha pasado? Pues el resto de socios ha dicho, hombre, si hemos facturado 600 euros, 800, y hemos gastado 800.000 invertido, obviamente este sueldo como que no. Y ahora hay una discusión entre si sí o si no. Bueno, queda muy claro. Si la empresa te prende 800.000 euros, no puedes pretender cobrar 150.000. Bueno, si se lo dejan, pero no va a ser así. Por eso guarda una importancia razonable, una proporción razonable con la situación económica de la sociedad. Y han entrado los estándares. Pero estamos pidiendo 800.000 euros. Hay limitaciones en el caso de vincular parte de este sueldo a lo que son beneficios o acciones. Y en caso de un consejo de administración, la retribución de los consejeros con funciones ejecutivas ha de constar en contrato. No sé si lo han hecho o no, pero cada consejero tiene que tener un contrato donde figure lo que cobra. Además, el consejo deberá reunirse, deliberar el contenido, confirmar que encaja dentro de la política salarial de la empresa, ser aprobado con el propio consejo con la abstención del afectado. No puede votar. Si quiere un sueldo de 300.000 euros, pues el resto tienen que votarlo. Seguramente el consejero que pide 300.000 euros está a favor de lo que estaría. Al principio he comentado que han entrado dos leyes en vigor. Una fue la de diciembre del año pasado, que es la reforma de las sociedades de capital, que es lo que vais a ver, y otra que se aprobó en marzo y que entra el 1 de julio, que es la reforma del Código Penal. Vamos a ver el Código Penal. Aquí lo que dice la reforma del Código Penal es, o yo me lo he preguntado, ¿nos pueden imputar? Sí. Un administrador puede ser imputado por delitos que haya cometido, por intervención directa, por su cargo. Todos hemos oído hablar, o lo que comentaba el artículo de Bankia, los SWAT, las preferentes, la protección indebida. Estos delitos que ha cometido directamente un administrador puede ser imputado. Y también puede ser imputado cuando el delito lo ha cometido es la sociedad. Pongamos, por ejemplo, esto, cuya autoría solo puede ser atribuida a la persona jurídica. Por ejemplo, en el caso de comisión de un delito fiscal. El delito fiscal que comete una sociedad puede derivar en una imputación del administrador. Esto hasta ahora no, sí, o era complicado que fuese así. Siempre que pudo haber evitado su comisión y no lo hubiera hecho. También es habitual el decir, yo no puedo pagar IVA este trimestre. Vamos a pagarlo al final del trimestre. Perdón, al final de año. Bueno, una vez pasa. Pues esto no lo puedo hacer. Porque aquí puede haber un posible delito fiscal y el administrador no solo lo conocía, sino que lo ha promovido. Otra cosa es que él no hubiese sabido que esto iba a ser así y haya unas medidas anteriores que le permitan saber si esto existe o no existe. ¿Vale? Por tanto, hay que promover modelos de prevención de comisión de delitos, que es lo que más o menos comentaremos en el papel. ¿Qué medidas o condiciones tiene que cumplir la empresa o el administrador para no ser imputado penalmente? La implantación obligatoria de la llamada compliance penal. Esta palabra me gusta mucho, pero lo van a oír mucho. Es un sistema tendente a que no se cometan delitos en la empresa. Vale. Bueno, tenemos que analizar la empresa, esto es lo que comentaba antes que hemos hecho en el despacho, empresa por empresa, hay que analizar los riesgos, identificar las actividades que obviamente pueden ser cometidos, los delitos que deben ser prevenidos, siempre teniendo en cuenta el volumen, la actividad y la organización. Yo os he comentado que tengo un cliente que ha pagado un viaje a Cuba. Esto no debería haber podido pasar. Tiene que haberse establecido unos protocolos en los cuales sea imposible que un jefe de compras pueda decidir o no si se va a Cuba o no se va a Cuba. Hay que seleccionar un control jurídico y hay que analizar todo, desde los contratos del socio o del consejo de administración con el consejo, los contratos, la atribución del administrador, los sueldos, si ha contratado o no ha contratado a su hijo, si lo ha comunicado o no, si se ha puesto un coche, todo esto hay que analizarlo. ¿Vale? Y además hay que verificarlo periódicamente. Bueno, es lo que hay. Entonces, yo lo que le recomendaría es lo siguiente. Como sé que aquí hay asociación, como asociaciones y gremios,
hay que informar a los propios miembros del órgano de administración de aquí y de todo, o sea, ya también, todos. Hay que informar a los propios miembros de la administración de sus responsabilidades, a los agremiados y a los asociados que tienen que cubrir estas responsabilidades. Como gremios y asociaciones, primero tenemos una responsabilidad nuestra como miembros de un patronato y además tenemos cargos directivos, tenemos opción de comprar, vender y hacer negocio en nombre de la asociación y por lo tanto tenemos una responsabilidad. Y hay que informar a los asociados que esto el 1 de julio entra en vigor, que creo que es lo que comentaba al principio, que estamos ya pues sí, dentro de un par de semanitas. Con administradores, directivos y socios hay que usar todo nivel societario para proteger a la empresa, administradores, empleados. Yo si soy socio minoritario y el administrador tiene un sueldo que fija él mismo, pues eso no puede ser. Hay que reunirse en la Junta y explicar en la Junta General de Socios qué son los cambios que hay que adoptar teóricamente antes del 1 de julio. Por eso estoy contratando un servicio de compliance ya. Es decir, esto hay que hacerlo. Antes del 1 de julio, para evitar responsabilidades penales, las empresas deben implantar. Esto no es una opción, es una obligación. Las empresas, y aquí no habla de sociedades limitadas, anónimas, mercantiles, habla de empresas. Es decir, todo aquel que en el mercado compra o venda algo. Ni más ni menos. Para tener un beneficio o no, da igual. Deben implantar programas internos de compliance penal, dirigidos a por la existencia del debido control en relación con una posible exoneración de atención de responsabilidad, requisitos de escrituras, estatutos, parte de socios, chequeos de riesgos, adaptación de la normativa vigente, reconocimiento, junta de socios y consejo de administración. Y tercero, yo lo he hecho personalmente y a mis clientes lo estoy contratando de que es contratar una póliza de seguros que cubra los riesgos de administradores como directivos, una póliza de RC que cubra mi responsabilidad. Porque pese a que haga todo eso, a lo mejor luego tengo un problema. Aunque yo creo que lo he hecho muy bien, todo lo he hecho perfecto, nunca se sabe. Porque puedes tener un problema, puedes ir a juicio, y yo cuando voy a juicio siempre digo que allá arriba, porque suelen estar arriba, hay un señor con puñetas blancas que yo no sé cómo ha dormido. Y yo no sé qué sentencia va a haber, si a favor o en contra, no lo puedo saber. Y yo he visto sentencias que he dicho, esto como lo hemos perdido, sentencias que he dicho, bueno, esto como lo hemos ganado. Por lo tanto, yo me he cubierto de serio. Yo personalmente he cubierto de serio y a mis clientes lo estoy diciendo. Por tanto, yo lo que aconsejo es lo que nosotros llamamos la foto y los arquitectos. Siempre me gusta esto. Primero que haces una foto de la empresa, de la sociedad, de la asociación, del gremio, de, bueno, ¿dónde estamos? ¿Quiénes son los cargos? ¿Cómo se está trabajando hasta ahora? Hacemos una foto. Con esa foto, luego nosotros, muchas veces, nos convertimos en lo que yo llamo arquitectos. ¿Vale? Entonces, tenemos una foto, vemos lo que hay, analizamos lo que hay que cambiar y lo arreglamos. Y nosotros lo que buscamos es este reloj, ¿no? ¿Qué hay que hacer? Hay que intentar cumplir tanto la ley de sociedades de capital como no incurrir en ningún delito fiscal o penal. ¿Quién debe hacerlo? Pues serían los administradores o cargos con responsabilidad, cualquier cargo con responsabilidad. ¿Cuánto? ¿Cuál es el riesgo? Habría que valorar el riesgo. ¿Mi sueldo está en condiciones de mercado? ¿Está en relación a el tamaño de mi empresa o no lo está? ¿Por qué? Pues porque si no, no podemos ser imputados penalmente en caso de un delito penal o delito societario, o puedo entrar en responsabilidades como administrador. Por eso hay que hacerlo. ¿Cuándo? Pues ya. No sé qué día estamos hoy, 8, 9, 10. Por ahí, ¿no? 11. Y no le da. Bueno, más o menos. Pues hay que hacerlo ya. Antes del 1 de julio estamos obligados, antes del 1 de julio, a cumplir el compliance, que es aquello que hemos visto antes de hacer un protocolo que nos cubra de todas las responsabilidades y ver qué fallos puede haber en la cadena de decisiones dentro de la empresa. ¿El cómo? Pues la normal compliance. ¿Y el dónde? Pues en la empresa. Hacer la foto, intentar respondernos a todas estas preguntas y para intentar protegernos. Y ya está. Pero ya está. Ahora sí. Aquí les dejo mi email, pues si quieren, pues les enviaré la presentación, cualquier duda que tengan. Y si no, creo que las soluciones se les enviaré yo. Muchas gracias. Si teniu preguntes... Sí, rápido porque él se ha de marchar y después tenemos a una otra persona. No, es por dejar tiempo a ella. Ah, vale. Sí, no. Vale. Es que pensaba que antes lo habías dicho. No, es un tema de zona azul. Ah. Nada más. Este seguro
Primero, ¿qué orden de magnitud tiene? Si es que está a precio sea tarifado por el mercado, si es que está en función de la facturación de la empresa o de las responsabilidades que tiene que asumir, debe estar en esa correlación, me imagino, ¿no? Como si fuera el obligatorio de un coche o a todo riesgo, ¿no? O a terceros, ¿no? Un poco esta idea aquí, ¿no? Pero es que lo que no acabo de entender es, tú te haces un seguro como administrador y hay un problema y se derivan consecuencias penales. Por el hecho de haber hecho el seguro, ¿la pena quedará en cierta forma rebajada o solamente es para cubrir costes, digamos, del juicio de los abogados procuradores? O sea, ¿qué concepto incluye ese seguro? Me hace una pregunta. Albert, responde. Es que eres el experto en seguros. Al final, la pòlissa aquesta és una pòlissa de responsabilitat civil de directius. La pòlissa que esteu comentant. Què pondera a l'hora de valorar la prima o el cost d'aquesta pòlissa? El que molt bé dit és la facturació, és l'activitat de l'empresa, hi ha empreses amb més risc, empreses amb menys risc, i al final l'àmbit geogràfic en el que actua. No és el mateix actuar a nivell espanyol que actuar a nivell europeu o actuar a nivell mundial. Bàsicament perquè en cada país hi ha una cultura societària diferent. La cultura societària que tenim a Espanya és força menor de la que poden tenir a França o a Alemanya. Més cultura, més reclamacions. Sobre què cobreix aquestes pòlisses? Aquesta pòlissa al final el que m'està cobrint és evidentment el 70% dels costos de sinistralitat d'aquestes pòlisses es queden marcades en defensa jurídica. Defensa jurídica i tots els complements. Al final és el perit judicial, és el perit de part, és qualsevol tipus de prova pericial que hem de fer, que evidentment és el que va pujar més diners. I a l'altre 30 estem indemnització. Què vol dir indemnització? Vol dir que al final, si tot i fer la defensa, realment el jutge entén que hem fet alguna cosa malament, que vol dir que ho hem fet malament, doncs s'indemnitzarà a les parts afectades. La part penal, com ha dit el Pedro, ajuda a jugar amb el qual encara els contractes d'assegurances, la part penal no estan cobrint. Vull dir, en aquest aspecte, la pòlissa de DRC directius no cobriria la part penal. Ho dic perquè, a veure, a diferència del mercantil, quan tu tens algun indici de que hi ha possibilitat d'una estafa, per exemple, en algun assumpte, si tu ets l'afectat i vols reclamar els teus drets fonamentals, que és elemental, no? Si després sorgeix una interpretació per part del jutge de que aquella persona que t'ha perjudicat pot incórrer en penes de presó, encara que tu el vulguis perdonar, no serveix de res, és imparable. Aquell se'n va a la presó, que sí, que sí. Ho dic perquè en un mercantil tu pots dir, mira, li perdono que m'hagi estafat, ja ens hem entès, li he fet un descompte, però en el penal aquí no hi ha negociació. Té un sentit, al final, quan hi ha una falta civil, el que s'entén és entre parts. Al final, jo puc perdonar, puc arribar a un acord i em puc sentir contracepció. Puc aplanar i puc acceptar-ho, hi ha moltes parts. En un tema penal hi ha la falta que ha fet la persona perjudicada, que aquesta anirà vinculada via civil, que pots perdonar o no, però la part penal sobretot no es vincula entre persones. La part penal és de la persona aquella que ha fet el mal contra la societat, amb la qual la societat, com és l'Estat, no perdona. Vull dir, no puc perdonar jo una persona perquè un cop hi ha anat penal és la societat la que entra aquí. Està entre camí, vull dir, no es pot perdonar un penal. No es pot perdonar. No hi entra aquesta consideració. Ho dic en el sentit que a vegades quan